Hi ha una hispanofòbia greu a Catalunya. I potser és més invisible. I un diu, però què diu? Doncs sí, precisament és més invisible perquè és més estructural. Perquè durant els darrers anys, la burla, el menysteniment a la realitat espanyola ha estat permanent. I la paraula s'ha convertit en verí, com l'Espanya en roba. I jo acuso algunes èlits catalanes d'haver conformat un paradigma de rebuig, bel·ligerància i odi contra el que significa Espanya. Com una realitat que oprimeix, que roba, culturalment deficient, democràticament lamentable. Deia Prat de la Riba, que va fer moltes coses magnífiques, però deia en un dels seus llibres, tant com varen exagerar l'apologia del que era nostre, vàrem rebaixar i menysprear tot el que era castellà, a tort i a dret, sense mesura. Doncs això, no amb Castella, sinó amb Espanya, és el que s'ha fet aquí. I vostè ens dirà, sí, però és que fixi's el que es va escriure llavors allà, i fixi's el que han escrit, i fixi's el que han dit. I sí, té vostè tota la raó, però és que aquest és precisament el problema, la incapacitat d'uns per reconèixer la pluralitat estructural d'Espanya i la incapacitat dels altres per reconèixer la pluralitat essencial també de Catalunya. I si no, llegeixi vostè el manifest Koiné, que reflecteix això.